D'esquerra, pas, dos, pas, darrere, dos, tres, roc, step, piquet, cul, punta, taló, punta, vodevil, davant, darrere, xa-xa-xa i un pas, davant, xa-xa-xa, patada, patada, amunt, piquet, talons i talons, darrere, dos, tres, piquet, talons i talons, pas, pas, patada, roc, step, piquet, llaços i pas, dos, pas, patada, dos, tres, roc, step i piquet, cul i punta, taló, punta, vodevil, davant, darrere, xa-xa-xa, un pas, roc davant, xa-xa-xa, patada, dos, tres, talons i talons, patada de mà esquerra, talons i talons, pas, patada, roc, step, llaços, dos, tres i pas, dos, pas, patada, dos, tres, roc, step i piquet, cul i punta, taló, punta, el vodevil, davant, darrere, xa-xa-xa, un pas, i aquí entraria el pont. Punta, baixem, punta, mitja, pas, mitja, punta, baixem, vodevil, cap a l'esquerra, vodevil, ara un quart. Punta, baixem, punta, mitja, pas, mitja volta, punta, baixem, vodevil. Vodevil, davant, piquem. El vodevil, davant, piquem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vinga, segona part. Pas tu. Fot-te-mi. Preparats pel pont. Punta. Muy bien. Punta. Patada i comencem. Part bé. Ara pel pont. Punta. Ara pel pont. Pas, patada, roc, step. Vas al pont. Normal.